Bon dia a totes i a tots. L'any 2020 quedarà marcat al nostre record i ho farà per les dolentes conseqüències de la pandèmia, però també pels nombrosos avanços que ens hem vist obligats a impulsar per adaptar-nos i que romandran per sempre amb nosaltres. I també, per què no dir-ho, perquè ens serveix per fer valdre una vegada més la ciència. Les universitats, com altres institucions, hem fet una tasca incalculable d'adaptació i la Universitat de València, més concretament, ha fet un gran esforç per transformar de la millor manera possible una institució orientada a la presencialitat durant més de 5 segles cap a un model en línia i semipresencial. Hem condensat, doncs, una transició que hauria d'haver-se plantejat al llarg dels anys, en mesos. I ho fem o ho hem fet per evitar que ningú quedara enrere. Espociència és una gran demostració de que la nostra universitat s'adapta i com que els que sou futurs alumnes de la universitat, la comunitat universitària i la resta de la societat no podrem aquest any apropar-nos a les excel·lents instal·lacions del nostre parc científic, el parc i una Espociència renovada i adaptada s'aproparan a nosaltres. Del 23 al 27 de novembre us convido a disfrutar en línia del complet programa de divulgació científica que ens ha preparat el Parc Científic. Us invito també a aprofitar l'enorme experiència i coneixement dels nostres investigadors i investigadores, de les valuoses aportacions dels instituts de recerca i estructures de recerca interdisciplinar de la Universitat de València i del CSIC, però també de les nombroses empreses ubicades al nostre parc. Us convide a gaudir de la ciència ara i sempre. Benvinguts i benvingudes a Espociència.